Queremos, como cualquier economía doméstica, primero, con nuestro dinero, poder pagar la hipoteca, poder pagar la luz, el agua, la comida, el comedor de la escuela, la ropa, lo básico, y luego destinarlo a caprichos si hace falta. Ustedes han hecho precisamente lo contrario. Primero lo han ayudado a saquearlo de manera activa o pasiva, luego han malgastado nuestro dinero en fastos, luego nos han obligado a los valencianos a tener una solidaridad obligada con el resto de España y luego el problema es que la caja está vacía y no podemos pagar absolutamente ya ni el agua. Así, en el País Valenciano queremos al menos poder pagar la deuda legítima, la ilegítima que la paguen ustedes o quienes la han ocasionado. Y luego, con nuestro dinero queremos poder pagar nuestra sanidad, nuestra educación, las carreteras, la cultura, las necesidades básicas. Y luego, si queda algo, pues lo podemos gastar entre todos. No queremos el dinero de otros territorios, queremos simplemente nuestro dinero y poder gestionarlo correctamente. Que no nos pase como ahora, que siendo la comunidad de las que más pagan, continuamos siendo cada vez más pobres con sus presupuestos. Por eso vamos a votar en contra de sus presupuestos y nos gustaría que ustedes aceptaran algunas de nuestras enmiendas. Bé, nosaltres hem presentat esmenes en tot allò que tenim competència a l'Estat, són esmenes de la majoria de comarques i pobles del País Valencià. Eren més de 300 esmenes que s'havien presentat la majoria d'elles també en el Congrés dels Diputats i com no se va acceptar cas s'han tornat a presentar sí aquestes esmenes i algunes noves que s'han pogut presentar en el llarg d'aquest temps, que eren esmenes de tot tipus, des de restauracions de platges, de barrancs, de temes mediambientals, eren temes d'infraestructures, de carreteres de les normes nacionals, de ferrocarrils, de ports, tot un seguit d'actuacions culturals també, i també hi havia esmenes d'altres partits en els quals tenim algun tipus de protocol de col·laboració, com el Partido Castellano o Més per Mallorca, Més per Menorca, i esmenes inclús que ens han enviat qualsevol tipus d'associació que no té cap tipus de vinculació política ni partidista i també les han presentades. Totes aquestes esmenes, menys una, excepte una, s'han rebutjat així al Senat avui. Nosaltres tenim una sèrie d'esmenes que pensàvem que sí que tenien que acceptar-se perquè eren o esmenes de peticions que havien fet pobles governats pel Partit Popular, també una mostra de prova fins a quin punt se llitgen o fan compte les esmenes, o esmenes que havien tingut el recolzament unànim tant inclús per part del Partit Popular, com eren les esmenes referents a la ciutat de València, que eren molt importants, actuacions de gran calat, on el Partit Popular de València hi vota a favor, però els senadors del Partit Popular, si en el Senat de designació autonòmica o de la província de València electes, han votat en contra. Després hi havia una esmena que també era molt important, que era una esmena per a reindustrialitzar la comarca del Camp de Morvedre, i aquesta esmena també havia eixit per unanimitat per part de tots els regidors de l'Ajuntament de Sagunt, inclús el Partit Popular. La van presentar així, aquesta esmena, aquesta petició d'esmena, volíem concretament 10 milions d'euros per a reindustrialitzar el que podria ser un nou motor econòmic del País Valencià, pensem que era molt important. El Partit Popular va votar a favor allí en l'Ajuntament, van presentar així l'esmena, se van adherir a la nostra esmena el Partit Socialista i també se va adherir el Partit de Ciudadanos, i fins a l'últim moment vam estar patint perquè no sabia molt bé el Partit Popular què faria. Al final, avui, a última hora, ha fet una transaccional que ens ha dit que 10 milions pareixen molts, que no podien negociar aquesta quantitat i l'haurien de treure del Ministeri, que el Ministeri únicament se comprometia a una partida de 1 milió d'euros. Nosaltres no és el que demanàvem, però pensàvem que per a començar ja era un bon punt de partida. Fins a l'últim moment no hem sabut si se podia tramitar o no se podia tramitar i al final ha eixit endavant en una àmplia majoria absoluta en els vots favorables del Partit Popular i del Partit Socialista i també de Ciudadanos. Ho hem vist en moltes comissions, ho hem vist com el debat territorial sí que està en moltes comunitats autònomes, sí que hi ha un grup parlamentari de basc, un grup parlamentari català, inclús els canaris sempre fan reivindicacions concretes del seu territori, perquè entenem que la pluralitat que té l'estat espanyol també comporta això, que no el mateix parlar d'agricultura en els problemes específics del País Valencià que pugui tindre Galícia o altres territoris, i fins ara els problemes puntuals i concrets que tenim els valencians han vist que si no estaven, no eixien en cap diari de sessions quan hem repassat, i no eixen en les prioritats de cap partit polític. I fins que no ha plegat compromís hem vist que moltes coses que hem ficat en una taula no és perquè som més sensibles o menys, sinó simplement perquè estem parlant en clau valenciana, quan altres partits no ho fan. Altres partits una vegada passen en el base de Contreras cap a Cia s'obliden dels problemes valencians, inclús senadors del Partit Popular o del Partit Socialista a nivell del País Valencià ven com aquest discurs valencianista o de defensa dels problemes específics dels valencians no estan tratant-se com pensem que haurien de tratar-se. Sí, hem vist coses com pensàvem que serien lògiques, que de fer la cap, però no estem demanant cap inversió desproporcionada ni estem demanant gastar més del que tocava, simplement estem dient que
Tenim un problema d'infrafinançament, som la comunitat autònoma de les que més aporta en proporció, i el que s'han demanat són inversions mínimes i justes i bàsiques per al País Valencià. Encara així no s'ha acceptat cap d'aquestes esmenes, entenem, això ens preocupa molt, i aquest doble discurs del Partit Popular, no, de que quan així hagués pogut fer gestos simbòlics, que al final hi havia esmenes que eren declaracions d'intencions, tampoc no feia falta una consignació pressupostària molt gran, veiem com a l'hora de la veritat no té cap tipus de reparo ni cap tipus de compromís amb el País Valencià, i és el que hem vist, i si Rodillo ha sigut aplastant perquè ni la més mínima intenció de negociar, d'arribar a cap acord. Únicament una d'aquestes esmenes sí que l'ha negociat, ha tingut marge, i damunt una esmena amb molts diners, i esmenes de pocs diners, que eren simplement a l'articulat o a coses molt bàsiques, les ha rebutjat sistemàticament totes.